L'Ajuntament de Sant Miquel de Campmajor ha convocat el primer concurs literari de la Vall de Campmajor per promoure la creació literària i celebrar el Sant Jordi tot i el confinament. El concurs s'ha estructurat en 4 categories segons l'edat i modalitats diferents. Pels més petits, fins als 6 anys, poden presentar un dibuix de temàtica lliure. Els infants d'entre 7 i 10 anys poden participar a la categoria de text il·lustrat. Els participants entre 11 i 14 anys i els majors de 15 anys participen a la categoria de text lliure. Els que vulguin participar a les categories fins a 14 anys han de ser veïns del poble. En la categoria de més de 15 anys, els participants no cal que visquin al municipi. Les obres han d'estar escrites en català i el jurat valorarà l'originalitat, l'estructura i la qualitat en la redacció. Els dibuixos s'han de presentar en un full A4. Els relats il·lustrats han de tenir entre 6 i 10 vinyetes. Els joves d'entre 11 i 14 anys han de presentar relats d'entre 300 i 600 paraules i els més grans han de fer textos d'entre 600 i 2.000 paraules. L'objectiu és oferir una proposta que pugui ser engrescadora, sobretot pels més petits. I a més, com el confinament s'ha allargat, doncs estàvem pensant que està molt bé enviar informació als veïns i tenir-los actualitzats amb tot el que té referència amb el Covid, però que l'important també doncs, és poder, sobretot amb la mainada, que puguin tenir activitats i motivar-los d'alguna manera també que facin coses conjuntes a nivell de poble. I doncs ens va córrer poder fer el concurs literari. Vam començar pensant en els més petits i finalment doncs, hem acabat fent totes les categories. El termini per presentar els treballs s'acabarà el 30 d'abril. Els guanyadors s'emportaran un obsequi valorat en 50 euros i els treballs es publicaran a la revista municipal Golany.